Aquestes són les notícies més destacades d'aquests últims dies. El grup d'ICB denuncia Guinó per presumpta corrupció urbanística. Pol Toledo assoleix la primera posició de cadets al rànquing europeu. El grup d'ICB denuncia Guinó per presumpta corrupció urbanística. El grup d'ICB, del qual en forma part Nou Maçanet, ha denunciat a la Fiscalia el regidor Antoni Guinó per presumpta corrupció urbanística. Entenen que l'exalcalde de Maçanet podria haver utilitzat informació privilegiada per comprar un terreny en zona rústega per 72.000 euros. Posteriorment va requalificar-se com a sòl industrial i el 2005 es va vendre per 910.000 euros, obtinguent-ne uns beneficis de 838.000 euros, uns 140 milions de pessetes. El cas s'estudiarà i es veurà si la denúncia es tramita. Mentrestant, l'alcalde Alfons Homs manté Guinó al seu càrrec i no compta en trencar el pacte que mantenen socialistes i convergents. Finalitzen les obres de millora de la C-35 entre Massanes i Maçanet. Aquesta setmana han finalitzat els darrers treballs de millora de la C-35 entre la rotonda del polígon de Massanes i l'entrada de Maçanet. Els usuaris d'aquesta carretera durant molts mesos han patit retencions a causa de les obres. En tot el tram s'ha refet el ferm, s'han fet noves voreres, s'han col·locat tanques de protecció i s'ha pintat de nou. Un noi es desperta en un tren tancat a l'estació de Maçanet-Massanes. Un noi de Breda menor d'edat va dormir-se al tren i no va despertar-se fins a l'estació de Maçanet-Massanes. El cas és que era de nit i el tren era tancat i aturat a l'estació. Uns crits van alertar el guarda i va obrir el vagó perquè pogués sortir. El jove va haver de trucar des d'una casa de pagès perquè l'anessin a recollir. La seva família acusa Renfe de desatenció per haver tancat els vagons sense comprovar que fossin buits, però la companyia nega els fets i explica una altra versió. Futbol. Derbi maçanetenc-Igualat. La segona jornada futbolística de tercera territorial va ser molt positiva pels maçanetencs, que van golejar els seus rivals. Els resultats van ser de Cala Guidó B, 1, Maçanet La Fira, 5, Unió Esportiva Maçanet, 7, Sant Hilari B, 3. A la tercera jornada s'han enfrontat els dos equips maçanetencs en un derbi que ha finalitzat amb empat. El resultat ha estat de Maçanet La Fira, 3, Unió Esportiva Maçanet, 3. Mirant la taula classificatòria, trobem les següents posicions. 6è, Maçanet La Fira, amb 4 punts. 7è, Unió Esportiva Maçanet, amb 4 punts. Tenis. Pol Toledo assoleix la primera posició de cadets al rànquing europeu. El tenista maçanetenc Pol Toledo ja ha assolit la primera posició de cadet al rànquing europeu. La setmana passada va ser finalista al prestigiós torneig de Torelló. Aquest jove ha estat la revelació del Tenis Europe Junior Tour després d'haver guanyat 5 tornejos internacionals. A Hongria, el Talentum Cup de Budapest. A Itàlia, el torneig Foggia. A França, el prestigiós Mondial Paris Cadets. A Espanya, l'Apple Bowl. I a Barcelona, el torneig de Cornellà. El temps. Pluja abundant. El divendres de la setmana passada la pluja va ser abundant i aquest divendres ha tornat a ser-ho. La setmana passada les temperatures no van passar dels 29 graus centígrads, mentre que aquesta només han arribat als 24. La mínima ha baixat fins als 13 graus centígrads. El sol s'ha deixat veure ben poc. L'evolució de les temperatures màximes i mínimes d'aquesta setmana ha estat la següent. Dilluns, 13 i 23. Dimarts, 19 i 22. Dimecres, 18 i 24. Dijous, 18 i 24. Divendres, 19 i 23. Dissabte, 14 i 23. I diumenge, 13 i 19. Aquestes han estat les precipitacions registrades els últims dies. La setmana passada, el divendres, 72 litres i mig per metre quadrat. El dissabte, 3 i mig. I aquesta setmana, el dimarts, 9 litres per metre quadrat i el divendres, 49. Bé, això ha estat tot per aquesta setmana.